El millor BMX es dona cita al circuit de les Arenes el 14 i 15 de març. El BMX Terrassa organitza la segona prova de la Copa d'Espanya amb la previsió que hi competeixin uns 300 riders de les diferents categories i procedents de diferents punts del territori. Més d'una cinquantena seran del Club Agarenc. Aquest dimecres s'ha fet la presentació on s'han desvetllat el cartell i el vídeo promocional. Després de 5 anys sense organitzar cap prova nacional, l'aposta de Terrassa confirma el creixement que està experimentant l'entitat. El nostre club estarà molt i molt representat en aquesta cursa, lògicament amb el nostre circuit, i bueno, el club està fent un esforç increïble per involucrar-se i sobretot afavorir que aquesta cursa surti molt bé i que tots els corredors nacionals que vindran de fora s'ho passin bé i sobretot garantir un espectacle molt... un espectacle bastant vistós i sobretot potenciar una miqueta l'esport i sobretot el BMX Terrassa dintre del que és la nostra ciutat com a esport olímpic. Estem molt contents d'organitzar la Copa d'Espanya. Feia temps que no organitzàvem una carrera nacional al circuit. Vam organitzar el Campionat d'Espanya, va ser una autèntica passada i ara esperem que es repeteixi o inclús es superi de cara a aquesta Copa d'Espanya. La Copa d'Espanya constarà de dues mànegues, una dissabte i una altra diumenge, on els pilots acumularan punts. En la categoria Elite, el terrassenc Ian Inestrosa arribarà com a líder amb l'objectiu de mantenir la primera posició per afrontar les altres dues proves del calendari a Saragossa i Granada. Partim com a líders en aquestes rondes. Vaig anar a Alicante sense massa esperança de sortir líder. L'objectiu estava fer entre els 5 primers per arribar a casa amb una bona puntuació, però no esperava sortir líder. Vam fer un tercer i un primer. Al final ens vam ficar líders, així que potser és una mica de pressió afegida per nosaltres, però bueno, correrem a casa i intentarem fer gaudir a tothom amb les nostres curses. Per donar una major espectacularitat a la Copa, el Club Agarenc ha fet modificacions en el traçat del circuit. La sortida serà més ràpida, s'ha augmentat l'adherència a l'entrada als revolts i s'han fet canvis a la zona de salts.